L'Ajuntament de Móra la Nova ha convocat un ple per aquest divendres a les 2:15 de la tarda i que té caràcter extraordinari. El ple, segons la convocatòria, tractarà la següent ordre del dia. Primer, aprovació, si s'escau, de les actes de les sessions anteriors celebrades en data del 27/4/2015. El segon, aprovació, si s'escau, dels models de declaració del registre d'interessos dels membres electes de l'Ajuntament de Móra la Nova. El tercer, aprovació, si s'escau, de la sol·licitud d'inscripció al registre de la propietat de la parcel·la i l'edifici del tanatori municipal. El quart, aprovació, si s'escau, de la relació dels llocs de treball a l'Ajuntament de Móra la Nova. El cinquè, aprovació, si s'escau, del conveni col·lectiu d'aplicació al personal laboral de l'Ajuntament de Móra la Nova. I el sisè, aprovació, si s'escau, de l'adhesió de l'Ajuntament de Móra la Nova al pacte d'alcaldes per l'energia. Roger Font, Ribera Ebre, Televisió, Móra la Nova.